Aquestes han estat les darreres notes de les festes de Gràcia de Maó. Així com el so del flabiol i el tambor s'apagaven, els maonesos acomiadaven unes festes que han destacat per ser puntuals i sense incidents de gravetat. Amb algunes novetats, després de 40 anys de tradició, el Volem Vi s'ha celebrat sense alcohol dins les botes que es llancen des de l'Ajuntament. Un Ajuntament no pot estar promocionant en un moment que hi ha molta gent, i molta gent jove, aquest fet de que és simbòlic, però que estiguem regalant vi. Nosaltres vam fer l'opció d'esmost, la trobàvem molt satisfactòria. Una altra de les novetats és que els cavalls no han entrat als bars que acostumen a concentrar més gent perquè l'assegurança municipal no ho cobreix. Aquesta decisió va ser una mica, la van prendre una mica ràpida per temes de seguretat. Després tot ha anat beníssim, les festes han anat superbé, els caixers van passar tots una passada, ens van fer saludo, van fer present com sempre. Una volta acabats els jaleos i les corregudes d'escós, el balanç de la Creu Roja és de 57 assistències i 3 trasllats. Avui la festa es desplaça al port amb la baixada dels gegants, el cercavila, els concerts i un espectacle pirotècnic a les 11:30 del vespre.